Yeah, així és com ha quedat, darrere de la suada que m'ha pegat. Escampant el fem, així és com ha quedat. Cada olivera, la seva bufanda de fem de macho, burros, de cavalls, de ponis i de borregos. Este està. Mireu, mireu. I la penera dos cabassos, que per això és el doble de gran. La vinyeta. Mireu, mireu. Cada cep també la seva bufanda posada. Ei, un pell de collons. Glòria in excelsis Deo. Quina és? De la major glòria i Joan Sadell. Mireu quins colors més xulos va deixar. Oh yeah, la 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 la. Mireu que bé.